Per casualitat, havia descobert una rellotgeria gairebé al final del carrer de la Unió. Un paradís per a qualsevol persona, a qui, com a ell, agradés controlar el temps. A l'aparador havia vist un rellotge ovalat, amb xifres romanes de color daurat sobre fons blau cel. Mentalment, havia col·locat aquell rellotge magnífic al costat dret de la calaixera que hi havia al seu dormitori. El rellotger li havia dit el preu amb veu insegura i ell havia tret la targeta de crèdit sense pensar-s'ho ni 2 segons. Quan va tenir la calaixera i les tauletes de nit plenes, va començar a col·locar rellotges a terra i dins els calaixos. Va agafar 2 vegades al mes l'autobús de les 4, fins que el seu rellotger va haver de dir-li que ell ja no podia satisfer les seves necessitats. D'aquella manera va ser com es va iniciar el seu pelegrinatge. Va recórrer la Rambla Nova, va pujar a la Rambla Vella i va arribar fins al carrer Major. Els rellotgers de la ciutat van començar a conèixer el seu nom i a parlar d'ell quan es trobaven pel carrer. Tenia 231 rellotges i encara en volia més. Les busques a 7:15 havien d'omplir tots els racons de la seva habitació, però Tarragona era una ciutat de només 20 rellotgeries. I d'aquestes 20, potser només 4 valien veritablement la pena. Les visitava sense entusiasme perquè a mesura que els mesos avançaven, les novetats es reduïen. Mònica Batet, l'habitació grisa.